Apareixen els dos germans barallant-se a casa. Els dos germans es troben discutint a la cuina per qui té més menjar. Baralla la seva mare. Mama, Hugo no em deixa menjar i en té més. Això és mentira. Són obligats a demanar-se perdó. Demaneu perdó, sou germans i no heu de discutir. El germà gran estava reflexionant si anar-se'n de casa era una bona opció. No sé si valdria la pena que me n'anés de casa. Reuneix a tota la família per donar-los una notícia important. He decidit que el millor que puc fer és marxar de casa, així no hi haurà tants de problemes. Tots es posen a plorar menys el germà petit. No volen que te'n vagis, però si és el que vols, ho acceptem. En Marc comença a pensar i a enyorar l'Hugo. L'enyoro molt, el necessito veure. Finalment, en Marc li comenta a la seva mare que se n'anirà a viure amb l'Hugo, ja que l'enyora molt. He decidit anar a viure amb l'Hugo, el trobo molt a faltar. Surten els dos germans junts i feliços. T'estimo molt, germanet.